Holtza hontan lau hizkuntzatan ari gera une oro, eta ez da bate erresa. Ta uste dut zuk, Farriol, 8 hizkuntza hitz egiten dituzula. Nola ikusten, nola entzuten, nola ulertzen da mundua buru barruan 8 hizkuntza dauzkazunean? Vivint una experiència de les bones, voldria explicar amb un glosat que no cal parlar gaires idiomes per valorar, doncs, la diversitat. I us explica, doncs, en Farriol, avui que està a Pamplona tot content, que aquí no s'entén és perquè no vol, però tothom que vol sí que s'entén. Us diria també amb alegria que no m'ha calgut parlar castellà. Quan he vingut, senyors, a Euskal Herria, i és el millor que m'ha pogut passar. Però avui he vingut, molt cansat, i us explicaré, doncs, de debò, que puc parlar, doncs, 8 idiomes, des d'un dictat piperri culer tucó.